Hola compis, quiero enviaros un mensaje de solidaridad, de ánimo y de mucha fuerza. Tots som un equip i un equip molt fort. Companys de la feina de la mama! Gràcies a tots per la feina que esteu fent. Ens ajudeu a que la vida continuï endavant. Todos juntos podemos combatir el COVID-19. Jo que estic a la línia de foc, gràcies a els que estan amb mi i als que esteu a casa també gràcies i junts podem amb tot. Ahora estamos rotos. Però serà que entre la luz. I superar aquesta situació. Ànims. Molts ànims a tots. Moltes gràcies per la vostra feina, companys. Força i tots podrem. Nosaltres també et necessitem. Queda't a casa i junts ho aconseguirem. Jo saldré per ti. Tu queda't en casa. Us estimem a tots. Sou molt grans. Un petó. Queda't en tu casa. Me quedo en casa. Queda't a casa. Queda't en casa. Jo me quedo en casa. Jo me quedo en casa. Adéu! Adéu, guapos!